Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Yolanda Pastor buscarà un executiu sòlid amb un pacte Oliva, però no descarta governar amb majoria simple. La socialista Lara Romero impulsa el pacte d'esquerres per a ser la primera alcaldessa de Tavernes. Després del 28M i les municipals, que han canviat el panorama polític de moltes corporacions locals de la comarca, és moment de començar a centrar-se en els possibles pactes postelectorals que puguen forjar-se. És el cas d'Oliva, on Projecte té la possibilitat, des de la seva majoria, de 10 regidors, de poder pactar amb UCIN, amb un bipartit, o fins i tot amb el PP de Germán Salazar. La líder de Projecte Oliva, Yolanda Pastor, no descarta fins i tot un govern en solitari, amb la seva majoria simple, arribant a acords puntuals. No obstant això, Pastor preferiria aconseguir un pacte amb alguna altra força política que li donés al seu executiu la tranquil·litat i la solvència d'un govern que no depengués de tercers. I és que el pacte amb UCIN de l'exregidor popular Salvador Llopis és un dels que més fàcilment puguen tirar endavant. Llopis justificava els dos regidors que ha obtingut la seva formació Oliva, creada poques setmanes abans dels comicis locals i que era la primera vegada que concorria a unes eleccions, recull el malestar que tenia la població amb les polítiques que desenvolupen tant Compromís com el Partit Socialista. Llopis es mostrava obert a formar part d'un govern local liderat per Pastor. A Tavernes de la Valldigna, el Partit Socialista i Compromís poden moure fitxa i donar continuïtat al govern local que ha gestionat la localitat estos últims 3 anys. Ho faran, això sí, amb la suma dels 3 partits d'Esquerra, unint al seu equip a l'únic regidor d'Esquerra Unida, Zeus Grau. Amb el PSPB com a clar guanyador del bloc d'esquerres amb 5 regidors, els millors resultats de la seva història, seria el moment de passar ara a l'alcaldia de la formació nacionalista a la socialista. D'eixa manera, la candidata del PSPB, Lara Romero, agafaria el timó del govern local. La socialista ha defensat que les xifres de la ciutadania són clares al suport del bloc d'esquerres i eixa, diu, és la lectura que cal fer. De fet, ha defensat la gestió de tots dos partits al capdavant de l'Ajuntament de Tavernes en aquesta última etapa, on, diu, han treballat de la mà i vol donar continuïtat als projectes que s'han posat en marxa en aquesta legislatura i no vol tornar a l'etapa del PP, que a Fitch va elevar el deute municipal a les majors xifres de la seva història. Tot apunta al fet que si es consolida, ese pacte d'esquerres serà Lara Romero qui es posa al capdavant de l'equip i es podria convertir en la primera dona que governi a Tavernes. Davant d'aquesta qüestió, la socialista ha sigut més clara i ha deixat entreveure que pot ser la pròxima alcaldessa. Això des de la bancada de l'esquerra, però des de les files del PP, la candidata i guanyadora de les eleccions, Eva Palomares, no creu que ese pacte puga tirar avant i confia que els partits respecten el que ha dit el poble. La Popular ha afegit que els veïns han parlat clar i per això el Partit Popular ha sumat 8 regidors. Eva Palomares ha afirmat que la ciutadania ha demanat el canvi i així són les xifres. Si el pacte no tira avant, el PP tornarà a l'alcaldia de Tavernes després de molts anys, això sí, haurà de conformar-se amb una majoria simple. El canvi electoral ha arribat a cima de la Valldigna, que passa d'un govern d'esquerres a una majoria absoluta del Partit Popular. Aquesta vegada sí, el candidat del PP, Sebastián Maiques, serà investit alcalde el pròxim 17 de juny i ho farà amb la tranquil·litat d'haver aconseguit els 6 regidors necessaris després que en l'any 2019 es quedara a les portes d'aconseguir l'alcaldia. El Partit Popular de Simat ha rebut l'impuls necessari per a formar govern local, avalat per l'auge dels populars en l'àmbit autonòmic i nacional. El futur alcalde, Sebastián Maiques, ha explicat que el moment del recompte de vots es va viure de manera espectacular en la seu dels populars. El candidat del PP s'ha mostrat agraït pel suport rebut, no sols diumenge passat, sinó els anys anteriors, a pesar que la suma de vots no donava per aconseguir l'alcaldia. Per això, Val de la Ciutadania ha promès treballar per a millorar la localitat. Això encimat, però, ha d'aimar sobre la possibilitat de pactes, en aquest cas de Compromís i PSPB, que han obtingut 5 i 1 regidor respectivament, enfront dels 5 del Partit Popular.
Esta fórmula obre la possibilitat d'acabar amb un govern local del PP que ha estat al capdavant del consistori de la localitat durant 32 anys consecutius. El PP ha perdut la majoria absoluta i això obre la porta a un pacte d'esquerres que podria ajudar a pujar a l'alcaldia el candidat de Compromís, Robert Miñana, això sí, amb el beneplàcit del socialista Llorenç Abril. De fet, el candidat del PSPB ha assenyalat a Ràdio Gandia Ser que té predisposició per a escoltar a tots i veure quines propostes hi ha. És més, qualsevol cosa, tant des de Compromís com des del PSPB, haurà de consultar-se amb les diferents executives comarcals. El canvi de color polític a Daimús està en mans de tots els partits polítics. Mentre en algunes poblacions de la comarca és necessari un pacte per a donar-li estabilitat al futur govern local, en unes altres s'ha produït majories absolutes. Avui repassem un exemple de tot un clàssic a la Safor, l'alqueria de la Contessa, amb el socialista Boro Femenia. En total són 24 anys al capdavant del consistori de l'alqueria, la qual cosa ha passat un poc de factura en esta darrera majoria absoluta i li ha deixat en 5 regidors, mentre que la segona força a Compromís ha obtingut 3. El PP obté un únic representant. També aconsegueix majoria absoluta el socialista Pablo Puig a la Font, amb més ni menys que 9 regidors dels 11 amb els quals comptarà la futura corporació. L'oposició la integrarà al PP, amb únicament 2 representants. El socialista Pablo Puig es mostrava satisfet amb el suport, no sols a la seva persona, sinó a tot un equip de govern que inicia ara la nova legislatura amb una àmplia experiència de gestió. Respecte als resultats locals i autonòmics de Gandia, hem volgut conèixer la valoració de Víctor Soler, que a partir d'ara ocuparà el càrrec de diputat en els Corts pel Partit Popular. Víctor Soler ha volgut realitzar una valoració des de 3 punts de vista. El primer, com a militant del partit, es mostra satisfet per la que anomena l'ona del canvi popular. El segon, com a candidat a les Corts, diu estar molt content, especialment perquè el Partit Popular ha guanyat les eleccions autonòmiques a Gandia. I finalment, com a president del PP a Gandia, en aquest sentit, assegurava que cal una profunda reflexió per esbrinar per què s'ha produït aquesta diferència de vots entre l'àmbit local i autonòmic. Uns resultats que no interpreta com un premi cap a la seva persona en les Corts. Respecte al seu futur més immediat, de moment, Víctor Soler descarta dirigir alguna conselleria i diu que se centrarà en la seva labor com a diputat en les Corts i com a regidor en l'oposició a Gandia. El festival 90 Años Juntos està cada vegada més a prop. El 10 de juny serà el dia de celebració d'una de les cites organitzades a motiu del 90 aniversari de Ràdio Gandia Ser. I divendres passat, l'equip del programa Hoy por Hoy Gandia Magazine es desplaçava fins al centre comercial Plaza Mayor per a dedicar el programa al festival musical. Pels micròfons passaran alguns dels artistes que pujaran a l'escenari del festival que tindrà lloc en Falcata, en la platja de Gandia. Obrirem portes a les 18:30 hores i a partir d'ahí començarà la festa amb música de la bona, amb molts temes que recordarem. Sosténles, Futuro Imperfecto, Los Chicos de la Bahía, La Habitación Roja, El Hombre Tranquilo DJ i 3 hores amb La Edad de Oro del Pop Español. Entre els convidats que passaren pel programa Hoy por Hoy Gandia Magazine, Víctor i Anna Cucart, membres de Los Chicos de la Bahía. Un plaer, a més no podien faltar, són d'ací i a més és que va ser això com un record tan impressionant, han passat més de 40 anys, eh? Nosaltres siguin 40 però més, i va ser pues, per nosaltres pues, un somit i estem molt contents de col·laborar amb vosaltres, moltes gràcies per quedar-nos. I ojalà haver-hi seguit, però clar, la mili es va destrossar, però bueno, sí, seguim cantant, estem en Ràdio Gandia, que és lo important, visca Ràdio Gandia i la Safor. Fruit del mar i de l'ingeni del pescador gandià, al nostre Mediterrani va néixer la fideuà. Així arranca la lletra de l'himne de la fideuà de Gandia, que ha sigut un dels 8 himnes relacionats amb la ciutat ducal que han sigut objecte d'un treball musical per a ser gravats millorant la seva qualitat. Una iniciativa, recorden, que va sorgir des de l'Escola de Música del Grau de Gandia, encapçalada pel seu cap d'estudis, Sabalo Borràs, i avui hem aprofundit en este himne, ja que la pròxima setmana se celebra una nova edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i estarem en directe en Ràdio Gandia Ser i en Telesafor des de l'hotel RH Bairén. Morralla i calamar, galeres, cua de rap, sent collita de la mar en la Fideuà Tot Cap.
Així continua l'himne per afegir gambes, cigales, polpets, llangosta i sepionets fan les fideuais més fines. Des de l'Escola de Música del Grau de Gandia se li ha lliurat al president de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fideuà de Gandia la partitura resultant del treball feta per vertaders professionals de la música. Ha estat en els estudis de Ràdio Gandia Ser quan Avelino Alfaro, president de l'entitat, ha rebut aquesta partitura. Música original composada per Miguel Villar i la lletra que s'ha respectat de Felipe Perles. Comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.